és Mercadal. És un fier que li encanten les motos i el bàsquet. En català estem aprenent l'abecedari. A plàstica hem començat els tallers. A història estem estudiant la prehistòria. A castellà estem fent dictats. A música estem aprenent a tocar el violí, el violoncel i la flauta. A educació física estem aprenent la punteria. A mates estem aprenent els nombres romans. A anglès estem aprenent a emprar Chromebook. Música de la setmana. Aquest curs som la classe del jazz. El jazz és un estil musical que va néixer a finals del segle XIX i a principis del segle XX. Se caracteriza por la función de europeas, Américas y Áfricas. A Menorca tenim un músic del jazz molt famós, Marco Mesquida. La cançó d'aquesta setmana és Cupid, de Amy Winehouse, una cantant de jazz anglesa. Aquest cap de setmana es celebra la Fira del Formatge a l'Esplanada de Maó. Demà dissabte, el teatre principal de Maó. Demà dissabte, el teatre oferirà una representació del ballet La Caixa de Joguets. L'horari és a les 7 del capvespre. Endevinalles de la setmana. 7 instruments se necessita per crear una cançó espectacular. Què és? La solució és el jazz. Lara, un dictat menorquí. Qui no vulgui pols que no vagi. A serà, què vol dir? Qui vulguis, calma que no cerque problemes. Fins aquí el butlletí de